tot i haver obtingut l'acord tàcit de tots sis sindicats, va ser molt difícil, va portar moltes sessions arribar a arribar a un redactat on tothom eh, s'hi sentís còmode, o sigui, tant els sis sindicats com la, com la direcció, doncs després aquest, eh, aquest preacord laboral doncs, fos, fos rebutjat. S'ha de buscar una, una nova, nova fórmula de, de negociació, perquè és evident que aquí hi ha alguna, alguna cosa que no, que no ha resultat efectiva.